La tercera ens porta a descobrir el programa COA Tecnologia. Aquí. COA Tecnologia, o WICO, que és com l'han anomenat, l'han batejat recentment. És un programa de promoció i prevenció pel bon ús de les tecnologies entre les comunitats educatives de primària. La presenten la Irene González, de la Fundació Nou Sims i Project Manager del programa COA, i l'Àlex Gili, membre de la Fundació Aprender a Mirar i de l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Endavant. Per passar les diapos. Sí, agafat. Perdona. Aquests som nosaltres, ja ens han presentat. Recentment hem canviat el nom, fins ara ens dèiem COA Tecnologies i com que el projecte ja s'ha consolidat i ha agafat una identitat pròpia, doncs també hem decidit canviar el nom i és WICO de WeConnect. És un programa per la prevenció del bon ús de les tecnologies i estem fent un acompanyament a tots els agents del triangle educatiu, tant a l'alumnat com a la docència i a les famílies, amb tallers i sessions als centres, precisament perquè creiem que és necessari involucrar-los a tothom, a tots els agents que estan implicats. Els acompanyem durant 2 cursos, comencem a 5è de primària i els acompanyem en un segon curs també a 6è i creiem que aquesta edat és molt clau precisament pel concepte del programa que és la prevenció. En aquests tallers i sessions el que fem és fomentar l'adquisició i l'aplicabilitat d'eines i estratègies amb temàtiques com són, per exemple, els efectes que tenen les pantalles en el cervell, les xarxes socials, l'autoestima, l'empremta digital i amb l'objectiu de fomentar un ús segur de totes aquestes pantalles. No es tracta de demonitzar tota la tecnologia, sinó de buscar aquest bon ús. I per tant, també considerem que és supernecessari que els protagonistes siguin ells mateixos, empoderant-los i capacitant-los amb habilitats i desenvolupament de competències cap a aquesta visió més crítica de tot allò que s'estan trobant en el seu dia a dia. Què ens motiva? Què vam trobar a l'inici per poder fer tot aquest programa? Doncs ens motiva que actualment, com tothom sabem, la tecnologia és una cosa d'actualitat i està aportant moltíssimes coses, ens aporta comunicacions ràpides, ens aporta entreteniment, ens aporta efectivitat, però sí que veiem que un ús inadequat pot implicar riscos. I per tant també vam tenir en compte que s'estava donant un augment als centres de salut infantojuvenil dels casos on hi havia conductes directament relacionades amb addiccions a eines tecnològiques. I per tant buscàvem afavorir el benestar digital precisament empoderant i capacitant les persones que estan implicades. Quins reptes ens vam trobar? D'inici vam veure que hi ha una creixent hi ha com dubtes, hi ha malestar, conflictes relacionats amb tot el que és el tema de la tecnologia i de les pantalles i per tant una necessitat d'acompanyar i capacitar la gent per poder abordar aquestes situacions. Buscàvem i veiem la necessitat de potenciar tant el benestar individual com el benestar de grup i de comunitat, tant dins com fora de les xarxes. Un dels reptes també era generar aquest esperit crític, que siguessin ells mateixos qui poguessin discernir entre què és un bon ús i què és un ús inadequat d'aquestes pantalles. Buscaven també potenciar una comunicació social i poder ajudar a diferenciar entre el que és real i el que és virtual. Amb tot el tema de la intel·ligència artificial ara mateix aquestes coses de vegades costen i si no ens ajuden a poder diferenciar pot ser molt difícil i més a aquestes edats. I per tant també un dels reptes era poder implicar tothom, no només l'alumnat, sinó també les famílies, que són una gent molt clau, i la docència que els acompanya. A futur el que busquem és poder continuar, ara ja tenim escoles que estan en un segon any d'aquest acompanyament i per tant el programa deixarà d'estar in situ a les escoles, però busquem continuar enfortint totes aquestes eines i recursos que s'han donat, que les segueixin utilitzant i que hi hagi una sostenibilitat d'aquests aprenentatges. Busquem també com a programa seguir creixent en la participació de les famílies. Hi ha hagut molt bona participació, però sempre costa arribar a tothom i potser a vegades les famílies que més ho necessiten són les que d'entrada tenen menys motivació per venir i estem treballant per aconseguir també això. Volem seguir adaptant i creant recursos juntament amb aquestes escoles i les que estan per venir i les que estan ara iniciant-se, perquè la tecnologia és una cosa que no és estàtica, sinó que va canviant i per tant nosaltres també hem de continuar co-creant i adaptant aquests materials i també a les diferents realitats. Cada escola és un món, cada persona és un món, cada grup és diferent i per tant tots aquests recursos han de ser adaptables.
també ens agradaria poder arribar a més territoris, a més escoles, no? I que més persones poguessin afavorir-se de tot aquest programa. I com a nosaltres, personalment, no? Dins de la Fundació Aprender a Mirar i de Fundació Nou Cims i del programa COA, el que busquem és també mantenir-nos actualitzats, no? Amb aquests continguts i aquestes metodologies que estem oferint ara. Al llarg d'aquests anys, d'aquests 2 anys que hem estat, hem anat aprenent diverses coses. La primera és que aquests tipus de programes considerem que han de ser una miqueta adaptables. Al final tractem amb molta gent, amb molts professors, moltes famílies, diferents contextos, també molts alumnes, i al final l'Excel no l'aguanta tot, llavors has de ser una miqueta adaptable quan generes propostes com aquestes. També creiem que és molt important, al final tenim un gran paper amb els nens, no? I volem que integrin un discurs i que el facin seu. Creiem que és molt important generar un vincle amb ells de manera que així estiguin oberts a escoltar-los i també d'acompanyar-nos aquell discurs. No? I també per integrar-lo i perquè puguin traslladar aquelles habilitats que van aprenent al llarg de tot el programa, crec que és molt important fer-ho a través de metodologies més experiencials, no tant aquelles ponències clàssiques que segurament tots hem rebut en el nostre moment, no? Sinó activitats més vivencials que de manera que tot quedi una miqueta més integrat. No? Alhora, com bé també comentava la Irene, hem vist que al final nosaltres estem unes hores amb els nens, però els nens estan majoritàriament amb els professors o amb les famílies, no? I és molt important implicar-los, integrar-los, i una cosa que, per exemple, hem vist és que com més motivat està el claustre, més esforços fa el claustre alhora per també motivar més a les famílies, que també són molt importants. Més enllà d'això, al final del programa nosaltres estem 2 anys i després marxem. Llavors, un dels objectius del programa és donar autonomia al claustre i les famílies. Deixem una sèrie d'eines, com maletes pedagògiques, com guies de preguntes freqüents, de manera que ells de per si tinguin aquesta formació i aquestes eines per anar integrant aquestes coses que nosaltres anem fent durant la formació. En aquest sentit, que al final del claustre el que veiem és que tenen una agenda molt apretada, un currículum molt apretat, llavors nosaltres també el que intentem és perquè això perpetuï, intentar ajudar-los a integrar aquestes coses en el currículum. No? Per exemple, hem vist ja en escoles com fiquen la part de com afecta les pantalles al cervell a l'apartat de Science, no? O com en les hores de tutoria aprofiten per tractar coses amb una bústia de ciberbullying que s'ha creat, per exemple. Llavors hem vist que perquè això perpetuï ajudar a integrar-ho dins del seu currículum. A part d'això, creiem que és molt important ficar noms a les coses, sobretot quan a l'hora de tractar amb els nens. No? Per exemple, a les escoles ja sentim paraules com dopamina, com el PEGI, el codi PEGI. Com codi PEGI, per exemple, correcte. Sí, perquè al final ficar nom a les coses els ajuda amb ells a integrar més aquests conceptes i pensar-hi abans quan es troben en aquella situació real. No? I també creiem que és clau identificar bé els col·lectius, com poden ser el nostre cas 5 i 6 de primària, que com bé deia la Irene, la nostra idea és de prevenció, i en aquestes edats hi ha temes on encara no han entrat i ja ens va bé que no hagin entrat. Com a consells que donaríem, primer de tot deixar, a part del que nosaltres ja proposem el programa, deixar sempre espais oberts, perquè al final docents i famílies tenen preocupacions, joves tenen preguntes, si no deixem espai perquè es donin aquestes preguntes, les buscaran per un altre lloc, no? I quasi que és millor que ens les busquin pels que en sabem que pels que no. En aquest sentit, també és important sortir d'aquesta zona de confort. No? Ostres, que jo aquest tema no el domino. Hi ha una clau, que és informar-se. No hi ha més. Encara que siguin coses que potser no toquem, ens informem i així serà més fàcil que els puguem ajudar i que els nens i nenes no busquin informació per altres llocs. No? I, per últim, també tornar a recalcar que els programes més val prevenir que curar. No? La curació a vegades sempre és més complicada, la prevenció al final assegurem el benestar d'aquests nens i nenes i sempre també, més enllà de formar els riscos, de també buscar la part positiva. No? Quins bons usos es pot fer de les tecnologies i no només destacar la part negativa perquè l'important no és demonitzar, precisament. I per últim, us volíem oferir primer tot el canal de difusió WhatsApp que tenim de l'associació, oferim eines, recursos, crítiques de forma gratuïta i també tenim altres programes a part de Wico per qui vulgui col·laborar, associar-se, informar-se. Aquí també té un altre QR. I espero que veig que hi ha gent. I si no, aquí també teniu les nostres xarxes socials i correus. Moltes gràcies. Ja està, no? Teniu alguna pregunta per ells dos sobre el programa COA o el Wico? Va, no m'ho crec. Vinga, va. Mira, allà n'hi ha una. Espera, no parlis.
Heu dit que fèieu un acompanyament directe a les escoles amb l'alumnat de 5è i 6è. Vosaltres amb quina freqüència aneu al centre? Anem cada setmana i com que tenim diversos centres, ara mateix estem anant un dia concret a cada centre. Els dilluns una escola de Badalona, els dimarts una a Santa Coloma, dimecres una a Barcelona. Però cada dilluns és aquella escola, cada dimarts és aquella escola. Sí. Més preguntes? No? Ningú més? Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Vosaltres.